El Centre Tecnològic Leitat ha acollit la jornada Avança't, oportunitats de negoci amb la impressió 3D. La sessió ha estat organitzada per fer arribar aquest coneixement als emprenedors i empresaris. Per aquest motiu han participat experts en aquesta tecnologia i representants de casos d'èxit ja existents. Bona nit. La regidora de Rieres, Jennifer Ramírez, creu que la trobada d'aquest dimecres amb responsables de l'Agència Catalana de l'Aigua marca un punt d'inflexió. Segons Ramírez, volen arribar a acords de col·laboració amb el govern municipal, implicant-se en el manteniment de les lleres. La reunió va servir per marcar la data de reparació del darrer esvoranc de l'Avinguda del Vallès, que serà la propera setmana. L'Ajuntament i el Banc de Sang i Teixits promouen una marató de donacions de sang i la primera del registre de medula òssia. Serà el proper dissabte, des de les 10 del matí i fins les 8 del vespre, a l'Ajuntament i amb diverses activitats al Raval de Montserrat. El Centre Tecnològic Leitat i l'Ajuntament han organitzat avui una jornada per aprofundir en les oportunitats de negoci de la impressió 3D, una opció que està revolucionant els procediments, escurça terminis i abarateix despeses. Mans robòtiques que pesaven 2,5 kg i costaven 1,8 milions d'euros han estat substituïdes per altres fabricades amb impressió 3D que pesen 160 grams i costen 180 euros. És un exemple de com l'empresa pot abaratir costos i aprofitar els avantatges d'aquesta tecnologia i ho pot fer al llarg de tota la cadena productiva, des del disseny de prototips a la fabricació en diferents sectors. Alguns exemples més, ulleres personalitzades a mida de la cara de la persona, però també segons la seva manera d'actuar i moure's, i pròtesis mèdiques de tota mena. Són algunes de les aplicacions pràctiques de la impressió 3D o fabricació additiva, un nou concepte de producció afegint capes de material, normalment plàstic o metall, allà on siguin necessàries. El Centre Tecnològic Leitat ha acollit aquest dijous la jornada Avança't, oportunitats de negoci amb la impressió 3D. La sessió ha estat organitzada conjuntament per l'Ajuntament i aquest centre de transferència tecnològic per fer arribar aquest coneixement als emprenedors i empresaris. Per aquest motiu han participat experts en aquesta tecnologia i representants de casos d'èxit ja existents. I això ens afectarà a molts terrenys, hi ha molts concrets, temes de salut, temes de nous materials, etc. Per tant, penseu que tindre això aquí, a casa, i repeteixo la paraula casa, en tots els significats que té, no solament de Terrassa, sinó de Catalunya, és rellevant. Parlarem molt de la tecnologia i la visualitzarem, però en realitat el canvi important no només és tecnològic, sinó és com repensem els nostres negocis, com repensem els nostres productes perquè els puguem dur a terme a partir d'aquesta nova tecnologia. Les últimes dades diuen que a Catalunya hi ha 118 empreses dedicades a la impressió 3D que facturen 325 milions d'euros. Segons un informe de la Unió Europea, a Espanya el 24% de les dones treballen a temps parcial davant d'un 7% dels homes. Aquest és un dels indicadors que serveixen per mesurar la bretxa salarial. Ara, una guia editada per patronal i sindicats ha de servir a les empreses per posar-hi remei i assegurar que no hi ha discriminació salarial per raó de gènere. Les dones cobren a Espanya un 17% menys que els homes, ho diu l'Institut Europeu per la Igualtat de Gènere, elaborat a partir de dades del 2017. Per mirar d'eliminar aquesta bretxa salarial entre homes i dones, sindicats i patronal, han elaborat, amb el suport del Departament de Treball, una guia per l'aplicació de la igualtat retributiva a les empreses. Aquest dijous s'ha presentat a la seu de Comissions Obreres a Terrassa i en el marc de la desena escola de gènere Neus Català que organitza el sindicat. Un dels principals valors d'aquesta eina de treball és el consens entre empreses i treballadors. És una eina molt eficaç i que és, diguéssim, no deveria de tenir, diguéssim, confrontació perquè en la representació legal dels treballadors i les empreses perquè és concertada. La guia permet una anàlisi de la igualtat salarial en una empresa i aplicar-la als seus plans d'igualtat. Ajuda a discernir si hi ha bretxa salarial i, si n'hi ha, quines són les causes. La bretxa salarial afecta molts factors, no podem dir hi ha una única causa, hi ha un únic motiu i ataquem aquest motiu. No, és multicausal.
i per aquest fet doncs, és necessari doncs, treballar conjuntament tots per fer desaparèixer aquesta desigualtat salarial. Les principals causes de la bretxa salarial, assenyala Comissions Obreres, són els llocs professionals que ocupen les dones i la contractació parcial. Dones que se'ls oferia el canvi del contracte quan tenien criatures i els oferien un contracte de... Bueno, que en lloc de fer la reducció, aplicar la reducció, canviessin el contracte, però això és en el moment que tenim representació sindical a l'empresa i això passa, parlem i s'evita. Segons l'informe europeu, a Espanya el 24% de les dones treballen a temps parcial en comparació amb el 7% dels homes. Mobles Casa Mitjana de Terrassa ha rebut aquest dimecres un dels Premis Nacionals de Comerç lliurats per la Generalitat. Aquesta empresa familiar, dedicada des del 1918 al sector del moble, forma part de la trentena d'establiments centenaris guardonats aquest any per l'administració catalana. D'aquesta manera es vol distingir els comerços i els mercats municipals en actiu que al llarg de més de 100 anys han ofert un servei de qualitat i personalitzat als seus clients, adaptant-se als canvis de la ciutadania. Casa Mitjana de Terrassa. És molt important que un premi d'aquests et compensi tots els dissabtes a la tarda de tota la teva vida que has treballat, els dematits també, naturalment, els dies que has plegat tard, que són el 90% de tots els dies de la teva feina de cada dia, això ho compensa, perquè a més ens fa la il·lusió de que som algú més del que som, en realitat. El Consell Català del Moviment Europeu ha organitzat avui una jornada sobre els objectius de desenvolupament sostenible en l'àmbit local. Ha estat al Vapor Universitari i amb la col·laboració de l'Ajuntament i de la Diputació de Barcelona. La sessió ha abordat els desafiaments i les oportunitats de la implementació d'aquests criteris a les administracions locals i de quina manera s'involucren les empreses del territori. L'acte ha finalitzat amb un debat i una ronda de preguntes amb tots els participants. Tota la modèstia, però també amb tota la determinació, agafem el... La regidora de Rieres, Jennifer Ramírez, creu que la trobada celebrada aquest dimecres amb responsables de l'Agència Catalana de l'Aigua marca un punt d'inflexió en les relacions entre ells. Si fins ara l'ACA actuava només en casos d'emergència, ara volen arribar a acords de col·laboració amb l'Ajuntament i implicar-se en el manteniment de les lleres. La reunió ha servit per concretar la data de reparació del darrer esvoranc de l'Avinguda del Vallès. Serà la propera setmana i els treballs duraran 2 mesos. A finals de gener hi haurà una nova reunió en la que hi participaran representants veïnals i membres de la Comissió de Rieres de Terrassa. El govern municipal vol arribar a abordar amb l'ACA un projecte de ciutat que transformi les Rieres completament. Vam sortir molt contents perquè fins ara era només actuar en cas d'urgència i ara veiem aquesta entesa, no? Aquestes ganes de col·laborar i de seguir fent coses com a mínim per aquest manteniment, no? De les darreres pluges del 22 d'octubre hi havia un esvoranc de l'Avinguda del Vallès que va perjudicar la nostra ciutadania perquè vam haver de tallar el trànsit. Això vam reclamar a l'ACA, que s'havia d'actuar amb urgència, que no podíem tenir la ciutat així, i ja ens han confirmat que sí, que de cara a la setmana vinent començaran les obres de reparació a l'Avinguda del Vallès. Que la següent reunió ja serà de cara al mes de gener i el que sí els hem proposat que els veïns siguin partícips d'aquesta propera reunió, que puguin venir amb nosaltres i acompanyar-nos, i la resposta en aquest cas ha sigut favorable per part de l'ACA. Diverses actuacions al Roc Blanc i a Can Palet serviran per millorar la seguretat viària. Bàsicament s'ampliaran voreres i s'instal·larà nova senyalització. Els treballs duraran 2 mesos i afectaran puntualment a la circulació. L'Ajuntament ha iniciat aquesta setmana diferents obres de millora de la seguretat viària i l'accessibilitat a 3 cruïlles dels barris del Roc Blanc i de Can Palet. Algunes de les actuacions que s'estan realitzant i que finalitzaran en 1 o 2 mesos són l'ampliació de la vorera, la millora del pas segur dels vianants, una nova parada d'autobús i un pas de vianants regulat amb un semàfor a la carretera de Montcada. El Roc Blanc s'està treballant per millorar la seguretat viària a l'entorn de l'escola Ponent, amb la formació d'una plataforma elevada i unes orelles laterals. Durant aquests propers 2 mesos, la circulació dels vehicles i de transport públic podrà seguir amb normalitat, excepte quan es faci l'ampliació de la vorera de la carretera de Montcada, on hi haurà talls puntuals de circulació.
L'objectiu d'aquestes obres és millorar la seguretat viària i facilitar la vida a les persones amb mobilitat reduïda, així com l'accessibilitat a l'espai públic. Aquestes modificacions s'enmarquen en el Pla Local d'Atenció a les Capacitats Diverses i a l'Accessibilitat 2016-2020 de l'Ajuntament, que pretén fer de Terrassa una ciutat més accessible per a tothom. El ple del Consell Comarcal ha aprovat un pressupost per al 2020 de poc més de 26 milions d'euros, un 6,4% més que l'any passat. Els comptes han estat aprovats amb els vots a favor del PSC, Junts per Catalunya i En Comú Guanyem. Les abstencions d'Esquerra camp amunt, tot per Terrassa i el PP i el vot en contra de Ciutadans. El 84% de la despesa es dedicarà a polítiques de cohesió social i qualitat de vida. Responsables de l'ENS comarcal han destacat l'aposta pels serveis a les persones com la màxima prioritat. El pressupost comarcal ha crescut un 43% des del 2015. Dissabte es farà a Terrassa la primera marató de donació de medula òssia. Serà una jornada festiva amb nombroses activitats d'animació al Raval en la que també es podrà fer donació de sang. Aquest dissabte l'Ajuntament i el Banc de Sang i Teixits promouen una marató de donacions de sang i la primera donació pel registre de donants de medula òssia. Sota el títol Comparteix vida, des de les 10 del matí fins a les 8 del vespre al Raval de Montserrat, hi hauran diferents activitats infantils i actuacions per animar els ciutadans a que facin les seves donacions altruistes. La marató coincidirà amb l'encesa dels llums de Nadal. Tothom d'entre 18 i 40 anys es pot fer donant, sobretot entre la població masculina. L'Ajuntament espera que, tal i com ha passat en les grans convocatòries, la ciutat respongui solidàriament a la crida. Entenem que aquest cop no serà diferent, que tots els terrassencs tornaran a respondre, com sempre ho fan, de manera massiva i de manera solidària. I, evidentment, doncs, també aprofitem, no, aquest moment, aquesta roda de premsa, doncs, per convidar a participar en aquesta marató amb el simple objectiu de compartir vida, tal com diu el lema que marca aquesta jornada. A banda de la donació tradicional de sang, la marató ha de servir per augmentar els donants de mèdula òssia que s'inscriuen en un registre a nivell mundial. El fet que costi molt trobar les compatibilitats entre receptor i donant de mèdula fa que només un de cada 4.000 donants acabi fent una donació i d'aquests, menys d'un 1% acabi passant per quiròfan. Esto no es una donación específica para un paciente, sino que pasa a un registro mundial. Si en caso tal nuevamente vuelve a cumplir los requisitos, los requerimientos necesarios y es compatible sobre todo con el paciente, entonces es allí cuando se le estimula la médula ósea a través de unas inyecciones que son subcutáneas, así como la insulina, y luego se organiza por vía periférica, se hace la extracción. Es como si fuera una donación de sangre con la diferencia que vas a durar un poquito más. El 2018 a Espanya es van fer 200 trasplantaments de mèdula òssia, 36 dels quals a Catalunya. A Catalunya hi ha uns 52.000 donants, uns 350.000 a tot l'Estat i uns 35 milions a tot el món. La demència ha centrat la darrera conferència d'aquest any dels cicles Dijous de Mútua que s'ha fet aquesta tarda. La sessió, a càrrec de la doctora Maria Teresa Buongiorno i el doctor Jerzy Krupinski, ha tractat sobre els avenços a la investigació, centrant-se sobretot en les afectacions més freqüents com l'Alzheimer i el futur dels estudis farmacològics. Aquesta 18a edició del cicle de Mútua va començar a l'abril. Més de 500 persones han assistit a les 6 xerrades mèdiques que s'han fet. I Terrassa ha acollit avui una de les sessions participatives del Pacte Nacional per la Interculturalitat. Amb aquest document, la Generalitat, de la mà del territori, vol treballar pel foment de la igualtat, el reconeixement de la diversitat i la interacció positiva entre persones de diferents orígens. El govern de la Generalitat considera que Catalunya ha estat, és i serà un país divers. Davant d'això, vol estudiar la manera de construir una societat cohesionada, que comparteixi una cultura pública comuna i que respecti i reconegui aquesta diversitat. Per això ha posat en marxa el Pacte Nacional per la Interculturalitat. El document es treballarà durant un any amb la resta d'administracions, però també amb les entitats i la ciutadania. La nostra societat es caracteritza ja per ser una societat que és i serà diversa. I per tant, el que ens hem de plantejar és com volem conviure, com volem construir la nostra societat comuna. I el que pensem nosaltres o el que proposem des del govern és que el model que millor garanteix la construcció d'aquesta societat cohesionada amb una cultura pública comuna és el model intercultural. I per tant, per això proposem encetar aquest Pacte Nacional per a la Interculturalitat.
En aquest context s'ha celebrat aquest dijous a Terrassa una jornada de treball amb representants de diversos ajuntaments de la comarca. La setmana passada se'n va fer un altre a Sabadell amb el teixit associatiu. Terrassa, al igual que totes les ciutats catalanes, és una ciutat diversa en sentit ampli. I un factor de diversitat n'és l'origen. Però diversitat no ha de significar desigualtat. I si ens centrem en l'origen, no podem consentir que la nacionalitat, l'ètnia, la creença, la cultura o la fesomia d'una persona siguin motiu de discriminació. Les trobades pel Pacte Nacional per la Interculturalitat s'aniran repetint durant els propers mesos arreu del territori per recollir les millors idees i propostes que permetin avançar en la integració de les persones immigrades, trencar amb els estereotips i avançar cap a la igualtat. El Consorci per la Normalització Lingüística de Terrassa ha celebrat els seus 30 anys amb una gran festa al vapor universitari. Alumnes i exalumnes, voluntariat i professorat han participat d'una cantada conjunta amb la coral del Conservatori de Música. Tothom ha cantat El català és futur, tema que ha popularitzat l'islandès Halldór Mark, conegut pel programa de televisió Catalonski. El Centre de Normalització Lingüística és un organisme que va néixer per recuperar, difondre i normalitzar la llengua pròpia del país. Cada any s'hi formen unes 1.500 persones. Moltes persones de les que sou aquí teniu orígens ben diversos, però totes heu entès que les llengües faciliten la comprensió de l'altre. I estem fent l'esforç per entendre i parlar el català tots vosaltres. La meva admiració, doncs, per aquesta decisió que heu pres d'aprendre la llengua. I és un esforç que cal reconèixer. La llengua és de tots i l'hem de fer servir. El català és futur, obre portes a gent d'arreu i ens ajuda a fer lligams, a teixir vincles i complicitats. Per tant, parleu molt el català, estimeu-lo i feu-lo servir. El corredor terrassenc Jaume Leiva afronta el proper diumenge a València la seva marató més exigent, amb el premi de la classificació olímpica de Tòquio 2020. Per aconseguir-ho, cal fer els 42 quilòmetres amb un temps que no superi les 2 hores i 11 minuts. Aquest diumenge se celebra la Marató de València, prova en la qual molts atletes procedents de diferents països buscaran les mínimes pels Jocs Olímpics de Tòquio. Són molts els corredors espanyols que han marcat en vermell en el calendari aquest 1 de desembre, ja que el circuit de 42 quilòmetres és propici per aconseguir un temps de 2 hores, 11 minuts i 30 segons, la marca que exigeix la Federació Internacional per disputar la cita olímpica. Jaume Leiva aspira a formar part de l'equip maratonià a Tòquio. L'egarenc arriba en un bon moment de forma, però és conscient que la competència és màxima. Feia molts anys que no es veia un grup de maratonians espanyols amb possibilitats de poder anar a Jocs Olímpics. Abans era una miqueta contagotes, no? Sempre eren 3-4 atletes que lluitaven per les 3 places. Aquest any som 9-10 atletes amb possibilitats de poder entrar. Sí que és veritat que Dani Mateo s'ho va guanyar i ben guanyat al Mundial. Ja té plaça fixa. Després el campió d'Espanya a la Marató a Sevilla al febrer, si té la mínima, doncs Javi Guerra és un dels grans candidats. I després això, els que correm a València o potser algun atleta més que quedi que es reserva per altra marató, com sigui Sevilla o alguna europea, Rotterdam, Londres, doncs està molt car. Serà molt difícil, però un dels objectius també és aquest, tenir la mínima. Després d'aquí a l'agost pot passar moltes coses. L'estratègia de l'EIVA València serà conservadora. Amb gran part de l'elit mundial disputant la prova, les opcions passen per arribar bé als últims quilòmetres. Vindran atletes sud-americans, altres atletes europeus, africans, que voldran baixar d'aquestes 2 hores 11:30 i crec que es sumaran en aquest tren d'aquesta marca. Llavors, posar-me allà al mig, que vagin passant els quilòmetres sense fer sobreesforços ni tirar ritmes més exigents i que passin els quilòmetres. A partir del 25-30 és
on comença realment la marató. Tant si aconseguís mínima olímpica com no, l'atleta terrassenc afronta els seus 36 anys, un 2020 il·lusionant i exigent alhora. Correrà el Campionat d'Espanya de mitja marató que tindrà lloc al febrer a Sagunt, amb l'objectiu de buscar una de les 5 places reservades per l'equip espanyol que competeixi al Mundial de la Distància. La cita és a Polònia a finals de març i al juny hi ha l'Europeu de París, un altre dels campionats als que aspira a disputar l'EIVA. El 2019, però, el tancarà corrent els 10 quilòmetres de Lanzarote el 8 de desembre i la Sant Silvestre de Badalona. Qui també buscarà la classificació olímpica és Miguel Duran. És que el nedador del Club Natació Terrassa ha estat convocat amb la selecció espanyola per participar en l'Amsterdam Swim Cup del 13 al 15 de desembre. El campionat serà la primera ocasió que tindrà l'elit de la natació per buscar les mínimes per als Jocs de Tòquio 2020, segons els criteris de selecció de la Federació Espanyola. L'extremeny disputarà tres proves, els 200, 400 i 800 metres lliures. Duran estarà acompanyat pels millors nedadors i nedadores estatals. Aquest dijous ha començat el muntatge de la tradicional Fira de Santa Llúcia a la plaça Vella. Els artesans ultimen els treballs per tenir-ho tot a punt per dissabte, quan les paradetes obriran al públic a partir de les 5. Com cada any, el mercadet de Nadal oferirà tot allò essencial per guarnir les cases durant les festes. Des d'arbres i tions fins als llums de colors i els imprescindibles materials i figures per muntar el pessebre. L'obertura oficial de la fira coincidirà aquest dissabte amb l'estrena de la il·luminació de Nadal i del pessebre al Raval de Montserrat. Fins al 21 de desembre es pot visitar a l'Arxiu Tovella l'exposició Passió per la fotografia de Ramon Sanahuja. La mostra recull un fons del desaparegut fotògraf agarenc amb 450 imatges, majoritàriament en blanc i negre i de temàtica familiar. Les instantànies abasten el període comprès entre el 1915 i el 1936. Destaca com a paisatge de fons, principalment Terrassa, però també altres ciutats i indrets, testimonis de les excursions i els viatges de la família. Avui acabem amb les imatges de Passió per la fotografia de Ramon Sanahuja. Bona nit.